Hola a totes, com esteu? Espero que us agradés el tutorial de la setmana passada i que si l'heu fet us quedés xulíssim. Aquesta setmana continuarem amb la mateixa temàtica, Sant Jordi. La setmana passada era una funda per un llibre i aquesta setmana farem 2 punts de llibre perquè són molt facilets, de manera diferent. Això és un punt de llibre i això és un marcador de pàgines. Així aprofitareu a gastar tots els retallets que teniu. Vinga, comencem! Necessitarem 3 trossos de roba, més un d'entretela de 9x9. En un dels 2 quadrats iguals hi planxarem l'entretela. Seguidament, el que farem serà planxar el quadrat diferent per la meitat. Un cop planxat, el col·locarem a sobre del quadrat que ja té l'entretela. Ho agafarem amb agulles i col·locarem l'altre quadrat cara a cara i ho cosirem tot al voltant deixant una obertura per girar, a la part de baix. Retalleu l'excés de roba i les cantonadetes. Ara ho girarem. Recordeu que amb les pinces podeu utilitzar el truc que ja us he ensenyat. Ara ens ajudarem d'una agulla per tancar l'obertura i passarem un repunt només a la part on no hi ha el triangle superior. Veieu com us ha de quedar? Així, ja tenim el nostre marcador de pàgines. Per fer el punt de llibre necessitareu 2 peces iguales i unes altres 2 que són la meitat. 2 tires que són l'amplada, una cinteta que és per penjar aquests 2 cors de decoració. El foam ha de fer 16x5. La resta de peces han de fer una miqueta més d'amplada perquè ja veureu el perquè. Necessitarem també unes tisores dentades. Passarem aquest repunt. Posarem la puntilla per sobre i passarem un repunt. Posarem el foam al mig i ho subjectarem amb agulles. Per fer la decoració de la cinta agafarem els 2 cors i posarem la cinta al mig i cosirem un repunt tot al voltant, amb molt de cuidadet. Aquesta cinta va col·locada a la part superior, però abans de fer això retallarem només la part superior amb les dentetes.
Ara sí, podem col·locar la cinta i cosir un repunt tot al voltant, a 1 centímetre. Veieu com ha quedat el foam a l'interior i pràcticament no es veu? Ara retallem les altres 3 parts amb les tisores de les dentetes. Mireu que xulos que ens han quedat. El millor d'aquest punt de llibre és que podeu fer diferents versions i se m'ha acudit que si teniu un casament, una comunió o un bateig, podeu fer-ho per regalar als vostres convidats. Si us ha agradat, doneu-nos like i subscriviu-vos al nostre canal. Així no us perdreu res.